algunes deduccions. Ara sí, moltes gràcies. Exacte. De res, a vosaltres. Narcís Mir, bon dia, com ara dèiem. També vens a parlar de burocràcia perquè tot plegat, quan arriba aquest moment, fer la renda, fer la declaració dels autònoms, s'amunteguen els papers, és un infern. És un infern, a més, multiplicat per no sé quants, perquè sembla que l'Estat no tingui dades nostres, no? Sí. Sembla que no les tingui. És un tema que posa nerviosa a molta gent en general, que és la burocràcia. Segur que us heu trobat, com ara dèieu, i els de casa també, en situacions d'aquelles de paràlisi burocràtica, ja sigui per tramitar, per exemple, un grau de dependència, també complicadíssim, o una subvenció per la compra d'un cotxe elèctric. Quantes vegades hem acudit, ara, per exemple, a una gestoria perquè ens ajudin a fer un tràmit que fins i tot ens sentim insegur també de fer, de dir que potser el sé fer, però és que potser l'acabaré fent malament. Doncs bé, tot això en parlem també, a banda perquè és actualitat ara, sempre, i em sembla que ho continuarà sent un temps, perquè aquest diumenge no us podeu perdre el 30 minuts, que porta el títol L'embolic burocràtic. Tesorería General de la Seguridad Social. Le informamos... La legislació que fem nosaltres està pensada per l'incomplidor. I, per tant, està pensada sobre la base de que no hi pugui haver ningú que se n'escapi. I no es aconsegueix de cap manera. I, per tant, això deriva en una quantitat de tramitació burocràtica per si de cas s'incompleix la norma que genera aquest tsunami burocràtic en el que estem immersos. Tu ets una persona que has de demostrar constantment que ets innocent. On s'has vist? Si desitja sol·licitar una cita, premi 1. Per aconseguir una cita prèvia és molt complicat. El problema és que demanes per Barcelona o no n'hi ha, ja t'ho diu el sistema, o t'envien a Vic, a Granollers... Pobresa energètica vol dir un informe. Pobresa alimentària, un altre informe. Pobresa habitacional, un altre informe. Tots són informes. Si una persona està en una situació de pobresa, ja està. Per tornar a escoltar les opcions, premi 0. Aquí a la taula sentien només aquest telèfon de premi 0, premi 1 i ja... Ja fa posar nervis. Que ben presentat que està això. És el bucle etern. El bucle, sí. A veure, ara l'acabem de sentir, Narcís Mir. La legislació que tenim està pensada per l'incomplidor? I tant. La primera qüestió que sorprèn amb el tema de la burocràcia és que és un tema que segurament vostè no ha conegut mai cap conseller ni cap president de la Generalitat que no s'hi posi, que no rebutgi totalment això. Vostè es trobarà en polítiques com d'ocupació, polítiques d'habitatge, etc., que hi ha un problema, però que hi ha diferents maneres d'abordar-lo segons la preferència política. En canvi, aquí hi ha unanimitat. O sigui, tothom que arriba a govern despotrica de la burocràcia. I, en canvi, no hi ha manera d'eliminar-la. Per què? Això, hi ha diverses causes. Jo en distingiria un parell o tres d'importants. La primera, i això estem a dintre d'un marc, això segurament ho entendràs perfectament, estem a d'un marc del sistema legal continental, que és bastant diferent de l'anglosaxó. Simplificant molt, i la Nebrera em perdonarà la simplificació, l'anglosaxó ve a dir, miri, escolti, vostè faci el que vulgui mentre no prohibeixi la llei. És molt simplificat. I, en canvi, el continental em ve a dir, escolti, vostè podrà fer allò que li permet la llei, no sols això, sinó que haurà de provar que té les condicions necessàries per poder-ho fer. I aquí ve la trampa. Aquí ve la trampa. Resulta que necessitem un procediment per acreditar que tenim aquestes condicions, bé sigui per rebre una subvenció, un ajut, per posar en marxa un negoci, etc. I aquí, tal com vaig dir aquí, resulta que està pensat autènticament tots aquests procediments per al ciutadà incomplidor. Jo diria gairebé delinqüent. Per tant, què vol dir això? Vol dir tot un conjunt de cauteles que fan que sigui bastant difícil per una persona normal que les ha de passar igual com si fos incomplidor. Hi ha com mínim un parell de coses més que justifiquen la resistència. A veure. Una d'elles és els nivells que tenim d'administració. Tenim 4 nivells d'administració, la Unió Europea, l'Estat, la Generalitat i els ajuntaments. No es cregui que la Unió Europea no exerceix una bona burocràcia, també. Però resulta que cadascun d'aquests actors
inclús en la pròpia Generalitat, cada departament mira el seu ciutadà. I el seu ciutadà diu que aquest és un ciutadà que ha de complir amb la legislació mediambiental. Ve el Departament d'Indústria amb la legislació de seguretat industrial, d'incendis, etc. Però és que és el mateix ciutadà. Això em fa pensar molt en la reivindicació de molts d'una finestreta única. No sé si és la solució. No. Miri, no. O sigui, què han fet tradicionalment quan se'ls ha posat un micròfon o se'ls ha entrevistat en els consellers o en els alcaldes i se'ls ha dit, escolti'm, això no pot ser. I surt una paraula claríssima, digitalització. L'elixir aquest de la digitalització. I en surt una altra quan és un grup més numerós, com pot ser els pagesos. Us posarem una finestreta única. Les finestretes úniques en tenim una que funciona bastant bé, és de les poques coses que funciona bé a la Generalitat, que és l'Oficina de Gestió Empresarial. Probablement se n'hauria de crear una altra per qüestions relatives a assumptes socials, però de cap manera. La finestreta única aspira precisament a concentrar coses, no es tracta ara de fer una dispersió de finestretes úniques. Però és que la digitalització és necessària, però no pas en el moment que se la practica. O sigui, si vostè el que fa és digitalitzar patologies administratives, l'únic que tindrà són patologies administratives digitalitzades, molt més difícils d'erradicar. I si em permet, li dono una dada. Resulta que Catalunya ocupa la quarta posició, el govern de la Generalitat i en general les administracions públiques, el quart lloc en digitalització. I en canvi ocupa les últimes posicions en qualitat de govern. Per tant, vol dir que aquesta digitalització no ha anat per afavorir això. Fa temps, quan va començar tot el tema de la digitalització, es va parlar molt, en comptes de la finestreta única, es parlava de l'expedient únic. És a dir, aquesta absurditat que tenim ara de que a mi me fa l'Ajuntament anar a buscar a la Generalitat un paper i jo he de dur-lo a peu d'un lloc a l'altre, quan, escolta, jo sóc una persona, apànyense vostès i molt controlada, per cert. Molt controlada, per cert, però apànyense vostès i no me facin perdre el temps a mi fent de correveidile, no? Aquesta idea de que totes les administracions tingueren un sol punt de dades sobre mi i que es discutiren entre ells i arreglaren entre ells les coses. Per això és com si s'oblidés en un determinat moment i ha passat al mite aquest de la finestra. No, és que, a veure, la llei prescriu que sigui així. O sigui, ja fa molts anys. Però aleshores què es troba vostè? Vostè es troba que va a l'Ajuntament i li diu, miri, faci el favor, aquesta dada que em demana, o allà on sigui, l'empadronament, està al dia de la Seguretat Social, està al dia amb les meves obligacions tributàries, que això és una cosa increïble quan es demanen els empresaris, doncs diu, sí, vostè té dret, però en farem més aviat si vostè m'ho porta. Els empresaris sempre han fet bandera de que la burocràcia com la gran enemiga també de la productivitat, però també us vull preguntar per un discurs que cada cop ha anat agafant més volada, amb la famosa motosserra del Javier Milei, que ara li ha regalat també a Elon Musk. Es confon? Totalment. És a dir, jo crec que això és molt important que ho expliquem, no? Què és exactament el que es confon? Perquè ells justament diuen s'ha de primar l'administració, fer-la més àgil, eliminar la burocràcia. Sí. A veure, hi ha una qüestió que fa de mal dir en un programa com aquest, que és que hi ha una burocràcia que és saludable, que és com el colesterol. És a dir, és una cosa, i això no és només un procediment que rau en els segles passats i ara ja està erradicat. No. Vull dir, hi ha una burocràcia en què és necessari. És a dir, la burocràcia que és necessària és la que regula coses, perquè si no també hi podria haver una desregularització de tot. No, és el que li garanteix que si vostè vol demanar un ajut, doncs les condicions per accedir-hi són les mateixes i que no vingui un que no tingui aquestes condicions. Té una garantia jurídica després amb això i, encara que no aconsegueix massa, una certa defensa contra les corrupteles. Li vaig posar un exemple que potser els semblarà fora de lloc. Vostè, quan entri en un quiròfan, vostè vol que li intervingui uns buròcrates professionals. Si està absolutament tot normalitzat. El metge amb enxesa només té que posar la mà així i espera que li caigui el bisturí, etc. Si em permet la botada, jo li diria que quan entra en un quiròfan, vostè vol que l'actuació sigui d'una companyia de Shakespeare que ha representat Hamlet 1000 nits. És a dir, que estigui absolutament... No vol improvisacions. Això és burocràcia.
I francament, la fura de baus espera per una altra ocasió. En aquest cas, no. Per tant, fa de mal dir, però sí que hi ha una burocràcia que és necessària. El que passa que ràpidament hem de dir que el nivell de colesterol que circula per les venes de l'administració està absolutament superat. Narcís Mir ho explica de manera molt gràfica i moltes ganes de veure'l també aquest diumenge al 30 minuts perquè també hi apareix. Gràcies per venir. Miquel Noguer també gràcies. Montserrat Nebrera, Vicent Partal. Anem cap a la redacció.